Diumenge 20 de març es va disputar la 5a marxa cicloturista Ports del Maresme que organitza el Club Ciclista Moonbikes. Aquesta forma part del calendari de cicloturisme 2016 de la Federació Catalana de Ciclisme amb un total de 148 quilòmetres i un desnivell acumulat aproximat de 2.800 metres distribuïts en 5 ports. Es va pedalejar per una gran varietat de zones i paisatges i diverses poblacions del Maresme i del Vallès Oriental. Com sempre, la sortida i arribada va ser a Arenys de Munt. Malauradament, la pluja va fer acte de presència poc abans de la sortida i això va fer que molts dels participants decidissin marxar sense fer la prova. Finalment, només van sortir uns 70 ciclistes. Els últims 3 anys hem tingut un creixement important, ja venint gent de França, de Cantàbria, del País Basc, de Burgos, quedant-se per noctar aquí, davant de l'Alquímia, amb camions d'aquests d'autocaravanes, no? I la llàstima ha sigut això, no? Que és el que ens ha espatllat una mica el dia. Després d'estar tot un any preparant l'event, doncs això ens fa una mica de llàstima, no? Perquè ens agrada que la gent vingui a casa nostra i conegui tots els paisatges i carreteres que tenim, però amb això és l'únic que no podem controlar, no? D'alguna manera. En total han sobrat 1.400 menús complerts que s'han entregat als diferents menjadors socials de la zona a Arenys, Argentona i Mataró.